Hola de nou, Toni. Doncs estem aquí a la carretera de la Vall d'Ensana, justament a una carretera que uneix Montcada i Reixac amb Badalona, i et preguntaràs, què fem aquí? Per què ens has portat aquí, Laura? Doncs mira, l'empresa AMSA ha agafat aquest tram de prova que uneix Badalona i Montcada i l'ha asfaltat amb plàstic reciclat i a més ha reutilitzat l'asfalt que hi havia abans en aquesta carretera. I com que tenim molts dubtes de com han fet això i no sabem ben bé com funciona, hem portat a l'Andreu Agustí, que és el conseller delegat d'AMSA, per preguntar-li tots els nostres dubtes. Primer de tot, volem saber com va sorgir aquesta idea d'utilitzar plàstics reciclats per asfaltar una carretera. Bé, doncs al principi de tot vam fer un estudi sobre les emissions que emetíem a l'atmosfera, en el sistema de producció nostre, i vam veure que el resultat era d'aproximadament uns 5 milions de quilos que emetíem a l'atmosfera de CO2, i vam decidir fer alguna cosa al respecte, i després ens vam interessar sobre una tecnologia que existia a Anglaterra, la qual doncs, ens permetia aprofitar plàstics que a principi anaven a abocador per incorporar-los en l'asfalt. I crec que ens has portat els plàstics que heu utilitzat i com funciona una mica. Explica'ns, quina part traieu? Entenc que traieu una part de l'asfalt de materials que utilitzeu normalment i que hi poseu aquests plàstics, no? Sí, nosaltres hem contactat amb un gestor de residus, vale, que tenia una sèrie de plàstics que nosaltres havíem identificat que ens podien anar bé i eren compatibles per fer l'aglomerat, i ell ens els ha netejat, ens els ha subministrat en forma de producte, i nosaltres això després, posterior, ho incorporem a l'aglomerat, que l'aglomerat és bàsicament els àrids en calent i el betún en calent, i tot barrejat forma una mescla molt homogènia, que és l'aglomerat, que aquí tenim la prova de que hi ha l'aglomerat tirat en plàstics. I utilitzar aquests plàstics per asfaltar la carretera té alguns avantatges? Sí, els avantatges que tenen són bàsicament que part dels plàstics que fins ara anaven a abocador ara ja no hi van, i que deixem també de consumir recursos naturals, els fòssils, com el betum, vale? I els substituïm per aquest plàstic. Justament aquest tram es va fer fa dues setmanes, vau asfaltar-lo. Aquesta és el primer tram o la primera carretera, podríem dir, que s'ha asfaltat d'aquesta manera? Sí, és la primera carretera que s'ha asfaltat d'aquesta manera a l'Europa continental. Aquestes tecnologies s'estan aplicant als Estats Units i a Anglaterra i a Austràlia, però la part d'Europa continental fins ara no s'havien aplicat, i aquest és el primer tram que es fa. I, Andreu, utilitzar els plàstics i reutilitzar l'asfalt de les carreteres anteriors és el futur de l'asfalt d'aquestes empreses? Home, nosaltres estem convençuts, perquè els recursos naturals que hi ha com betuns, àrids, doncs són recursos limitats, i jo crec que és una molt bona solució donar-li sortida a productes que fins ara anaven a abocador, vale? I poder-los utilitzar per fer carreteres. Doncs moltes gràcies. I Toni, doncs ja veus, aquí tenim com donar-li una segona vida d'una manera diferent als plàstics que reutilitzem, i a més com deixar d'utilitzar i de generar més residus encara.